Hola Menorca, la unitat de genòmica del Laboratori de Microbiologia de Son Espases ha identificat avui el primer cas de llinatge B117, variant britànica de SARS-CoV-2 a Menorca. La mostra correspon a una dona que presenta símptomes lleus, que es troba en aïllament domiciliari i en seguiment pels equip UBAC, que recentment ha viatjat a Tenerife i també ha estat en contacte aquí a Menorca amb una amiga que resideix a França. Els equips UBAC de Menorca, per tant, ja estan treballant en les dues línies i estan fent l'estudi de contactes d'aquestes dues persones per citar no només els contactes estrets, sinó totes les persones que hagin estat exposades. En aquests moments ja hi ha localitzades 23 persones per la recollida de mostres per la PCR. Hoy hemos conocido que una paciente de Menorca ya ha sido la primera que hemos detectado positiva. Tener en cuenta que esta paciente se hizo un test de antígenos en el aeropuerto a la vuelta de un viaje. Ese test de antígenos fue negativo. Como sabemos, no tiene el test de antígenos una especificidad demasiado alta en pacientes asintomáticos, sobre todo si vienen de zonas no de muy alta incidencia. Y por tanto pues estamos también muy pendientes de cuál es la evolución de esta cepa británica por su mayor transmisibilidad. Esto sí que tenemos claro que la transmisibilidad es superior en un 70%, por lo tanto es un virus muy transmisible y tenemos que seguir manteniendo las medidas. Canvis que s'han produït en la situació de la pandèmia. S'han diagnosticat 8 positius que estan en seguiment UBAC. Un home de 52 anys que estava a cures intensives des de feia de 8 dies ha passat a planta i s'han donat 4 altes metges, un pacient que estava a medicina interna del Mateu Orfila i 3 professionals sanitaris. El nombre de casos actius són 208, 7 estan en medicina interna, 5 a cures intensives, 192 en seguiment domiciliari i 4 professionals en seguiment per salut laboral. L'Ajuntament de Mo i Mo Comercial impulsen la campanya Compra a Mo, fent ciutat. La campanya consisteix en el repartiment de 5.000 targetes de rasca i guanya, de les quals 600 portaran descomptes comercials, que aniran de 5 fins a 100 euros. 1.500 targetes rasca i guanya en regal promocional, llibretes amb imant per a la gelera i penjabosses. 50 rasca i guanya, promoció a restaurants. Les targetes que no tinguin cap premi directe podran participar en el sorteig Gran Premi Final de Campanya, valorat en 500 euros en regals. Cap al mes de març, presentam una segona iniciativa impulsada per l'Ajuntament de Mo en la col·laboració de l'Escome i de Mo Comercial per tal d'intentar incentivar la compra dels maonesos i les maoneses en el comerç local, en els comerços de Mo. Aquesta campanya, com dic, suposarà una ajuda, per una part una ajuda directa, sí que modesta, però una ajuda directa en els establiments que hi participin i a la vegada, més enllà d'aquesta ajuda directa, esperam que tingui una repercussió indirecta, que és la que vindrà per l'estímul, l'increment i la dinamització que pugui ajudar. La nova màquina fregadora decapadora del Servei de Neteja Municipal de l'Ajuntament de Mo està donant uns resultats excel·lents per allà on passa. L'avantatge de la nova màquina per treure un rendiment millor i més ecològic és l'aspiració de l'aigua bruta que permet deixar un paviment pràcticament sec. Cal recordar que la màquina fregadora decapadora funciona a altes pressions i aigua calenta. Permet també un estalvi d'un 30% d'aigua en comparació amb altres màquines més antigues que fan la mateixa funció. Té un baix consum de combustible i no utilitza productes químics. Autoritat Portuària expropia les darreres cases de Cala Figuera de les quals els propietaris no se'n van avenir a l'acord. Es tracta dels darrers edificis que impedeixen el desenvolupament del projecte d'esport de Mo a la zona de Cala Figuera. Una de les propietàries és una dona anglesa que viu fora de Silla. A les xarxes socials, un usuari es queixava de la col·locació d'una de les faroles del Funduco, que no deixa pas als vianants sobre la vorera. Hola Menorca,
que ja ho deien dijous passat, que seria una setmana variable i així de moment es comporta, estones ruixats, estones sol, estones vent fort, estones encalmat, és a dir, una setmana totalment de muntanya russa. I avui dimecres aquests ruixats que tenim i que encara poden tenir, vents forts, però tot això se'n va a la baixa, inclús ja se tancaran totes aquestes alertes grogues que estaven actives per avui. I demà dijous ja s'espera un dia amb més sol, qualque interval de nivolat, però amb més sol, i vents aponentats, fluixos, temperatures màximes de 7 i 8 de mínima. I divendres canvi una altra vegada de temps, perquè divendres s'espera un dia amb cels més tapats, inclús s'espera qualque precipitació, temperatures de 7 de màxima, 9 de mínima, i aquests vents aponentats durant el dia anaran rolant a nord i al final del dia ja seran de tramuntana, que poden ser forts. És a dir, que tramuntana forta per finals de divendres. Moltes gràcies a tots i molta força.